anys els periodistes dels diaris només tenien una possibilitat d'arribar als lectors, que era a través de la producció d'informació amb un suport de paper i, per tant, això implicava necessitar una rotativa, imprimir uns exemplars, tenir unes furgonetes per distribuir-los i que els quiosquers, en última instància, venguessin aquests exemplars. La revolució digital el que fa és que a la redacció del periòdico, però també al diari jove.cat, per primera vegada, vosaltres no hagueu de necessitar imprimir exemplars ni fer els vostres continguts amb el suport del paper, sinó que pugueu aprofitar les eines gratuïtes, com és el cas del gestor WordPress. A més, per primera vegada, això ho podreu fer no només amb text o amb fotografies, com es feia amb els diaris tradicionals, sinó que ho podreu fer amb vídeos, fins i tot amb àudios, i fomentant la participació i que les vostres notícies, els vostres continguts arribin a la gent no només a través de la web tradicional, sinó per la vostra feina que pugueu fer compartint i fent circular aquestes informacions i aquests continguts amb els vostres amics a les xarxes socials. Vosaltres també heu d'aprofitar l'entorn digital i les xarxes per no només democratitzar la informació, com diem els periodistes, sinó per fomentar la participació i per recollir testimonis i millorar aquells continguts que pugueu publicar a diarijove.cat.